pels programadors d'arreu del món, que no hi falten quan se'ls ofereix condensada una de les millors programacions que es poden trobar a tota Europa. Que el públic s'hagi de mullar una silueta per entrar a l'antic convent de la Mercè de Girona no és només caprici de director. Romeo Castellucci, dels creadors més valorats de tot el món, també posa en situació incòmoda l'actriu, que així, penjada del dit índex desafiant l'anatomia humana amb un truc escènic molt versemblant, crearà les preguntes i la incomoditat en els espectadors. Benvinguts al cap de setmana en què el Festival Temporada Alta es consagra a un teatre que busca altres maneres de comunicar. Penso que és positiu, veu les coses que no s'ha fet mai. Així la veuràs, després podrà jutjar. Dovremmo tutti metterci assieme e provare a portare il pubblico verso questi cosiddetti nuovi linguaggi che in realtà non sono nuovi, sono sempre gli stessi linguaggi combinati diversamente. El Macbeth de la brasilera Christiane Jatay, per exemple, no necessita ni els protagonistes ni el text de Shakespeare per advertir-nos dels abusos de poder. N'hi ha prou amb el testimoni fílmic de persones perseguides, torturades i expulsades de la seva terra per opinar diferent. De morir dans la mer pour aller en Europe. La gent que som, bueno, que ens agrada el teatre, doncs, la veritat és que és bo que ens puguin oferir això. Conde de Torrefiel, doncs, bueno, sabem que és una cosa diferent. El Conde de Torrefiel porten una quinzena de bolos per tota Europa i ara aterren el Temporada Alta amb una obra que té forma de conferència, de classe de tai chi i de rave, mentre a la pantalla circula un potentíssim text que imagina on ens pot portar a banalitzar el mal, directament a la Tercera Guerra Mundial. Entre les imatges, els textos que t'arriben de tot arreu, et genera aquesta por i nosaltres hem decidit de materialitzar en aquesta ficció escènica aquesta por. L'èxit innegable de tot un cap de setmana dedicat exclusivament a la creació escènica contemporània, com passa amb el Festival TNT de Terrassa, demostra que el públic hi és, que només falta que els teatres hi confiïn. Això sí, si entre tots plegats aconsegueixen sobreviure a la milionària devolució de l'IVA de les subvencions, que ara, reinterpretant la llei, el Ministeri d'Hisenda el reclama. Gemma Ruiz, TV3, Girona. I a Girona, a més d'activitat teatral, també n'hi ha hagut a l'entorn dels museus que avui han volgut sortir al carrer. Des de moldre gra, pintar sense colors o fer de monjo copista són alguns dels tallers gratuïts que 18 museus han ofert per tancar el festival Som Cultura. Gairebé és una missió impossible visitar en un dia tots els museus de les comarques gironines. Amb la iniciativa Els museus surten al carrer, les famílies han pogut fer un tastet de 18 museus gironins en un mateix espai, la plaça Constitució de Girona. El taller és de plantes medicinals per explicar per què serveixen les plantes i els usos que tenen amb les propietats i farem un ungüent. Pots ficar la cara o algun lloc si t'has cremat i així te tranquil·litza. Faig un rellotge per fer l'hora. En aquest taller el que fem és construir el teu propi rellotge de la catedral. Estic xafant una farina com feien els prestats.